Hola, què tal? Soc el vostre amic Copes. Posar aquest maleït mod, que és una passada. Encara que faci un temps que no l'actualitzen, els devs estan... Ui, vale, funciona perfectament, el mod. Per ho que estic veient, Multiplayer s'ha de testejar, òbviament. Això és una petita intro que acabeu de veure. I ara us ensenyaré 4 cosetes que us puc ensenyar des de l'editor i després intentaré fer alguna altra cosa amb un servidor privat. Comencem. Veiem. Primer de tot, això és el típic projector de l'institut, no té interaccions d'AC, hi ha aquest model, hi ha un model que és bastant més gran, això pot ser interessant per tema briefings, això primera. Després això és una espècie de catifa per franctiradors, es pot recollir i la tens a la motxilla i després la pots tornar a desenganxar tot el vulguis. Si aquí hi hagués herbeta, la xafaria, entre cometes. Això podria ser programa SEO. Us explico, això és un... Tot va amb ells, per cert. Si fas un deploy FOB, t'esperes 20 segons, hi han dos models, el petit i la gran, una mica senzills, però... Bé, ens podríem estalviar part de la live amb aquesta merdota. Si només és un FOB avançat, això per una missió normal potser no hi veuria el què, però sí que ho veuria per un... I això és una petita base. És una petita antena, això agradarà perquè tot això és compatible amb Acre i no amb el fabulós Tefar. Tu entres aquí, com si fos un vehicle, i Windows tens racks. És una estació d'antena llarga, amb una 117 entre cometes dintre, que en comptes de portar-la, doncs, la tens muntada. No sé per què podria servir, però aquí està, és bonica. Després tenim aquesta caixa d'aquí, que no sé quina dels dos és la de la munició. Aquesta caixa és màgica, literalment. És una caixa que agafa la munició que tu puguis portar i la multiplica per 10. També es pot configurar l'editor perquè te doni més munició, menys munició, sigui infinita cada cop. Això és una manera d'enviar munició amb aerotransportada, que es pot fer. No sé com ho sap, però es pot fer. I simplement, doncs, pots enviar munició a tothom, sense haver de fer caixes predefinides amb 15.000 quilos. Simplement tothom tindrà la munició que necessiti. M'espero un moment per aquesta. Això és una bessura màgica. Vale? Agafarem les ulleres d'abans, que he dit, no m'agrada tenir aquest filtre de color verd caqui. És que jo agafo les ulleres i les poso aquí dintre, no? Ja n'hi són, és un forat negre. Tenim el tema del hacking, és tot un món. Això és tenim un portàtil i a dintre, ara veurem com es fa, hi ha configuració, hi ha Intel. És que jo puc hackejar, però no tinc una hacking tool, òbviament. Aquí tenim un piló de cosetes xules, això no sé què és. Un mapa, Figurescope, ara agafarem això i això. Ah, sí, aquella antena es pot portar en una motxilla. Mola un huevo. Vale, hacking. Tenim una petita animació, una mica edgy. El temps es pot programar. Si me separo veieu que l'antena de Wi-Fi s'ha completat. I ara aquí puc descarregar. Tot això és configurable, el temps, el que ocupa, el que t'està descarregant, el que sigui. Els sorolls que també es poden treure, per cert. I he descarregat noves imatges. I ara aquí ja no puc accedir res més. Jo podria anar aquí a equipament, a la meva PDA, i s'ha de clicar una mica més cap a l'esquerra, això és un mapa, i això és el que he descarregat. Una imatge genèrica, i una imatge del logo que s'assembla una mica al DRQS, ho sento molt, Silver. El que es pot fer és fer un send data i això ho pots enviar, si tinguessis més jugadors, si tinguessis un partit online, pots enviar aquesta informació al teu líder de missió i això ho descarregues de manera local. Jo ho he descarregat amb un hacking a la meva tablet. Sí. Ja que estem a la tablet, l'ensenyem. Això és la base, que surt jo una mica d'informació del meu equip. Surt aquí un altre cop el meu equip, no sé si hi ha més informació al respecte. Aquí tenim una alarma, que sempre és interessant, una cosa podria donar un punt interessant si no hi hagués comunicacions,
I aquí hi ha tot el que he descarregat d'informació. Doncs, una mica de publicitat del mateix mod i l'imatge de la carabina amb la seva informació. Tot això m'ho hauria pogut descarregar i això es pot modificar, òbviament. No sé com, perquè ja sabeu que no tinc ni puta idea de com funcionen aquestes coses, però es pot fer. Està en aquesta caixa d'aquí. Medical Tent. Pesa 4 o 5 quilos. I la meva mare m'envia whatsapps. Molt maja, ella. Control fevers... Please, Pitch Medical. Això ho hauria de mirar, no m'estranyaria. Però, a part de ser preciosa, té a dintre, doncs, tot ACE avançat i actualitzat sistema actual. És una petita tenda, bonica, no? Està bé. Que permet, doncs, això, muntar un petit foc avançat amb medicines. Què més? Això és preciós. Tot i que l'altra porta es pot obrir encara, aquesta porta veiem que no la podem obrir, no? Tenim diverses opcions, doncs, l'escàner d'ulls, el botó per intentar obrir, hack, i amb la mà. Anem a fer l'escàner d'ulls. Hi ha un petit vídeo, una petita animació. I provem d'obrir. I veiem que no... requereix tot. I el missatge. Després intentaríem escanejar la mà. Ens diu que tampoc, perquè hem de fer primer els ulls i després la mà. Això no ens importa. Hem de fer un hacking. Perquè això es pot configurar que només certes persones puguin fer això. En el sentit que podria haver una missió entre un NPC controlat per Zeus, fos l'únic que tingués accés a un laboratori científic rus, per exemple, de camp, una arma biològica potser, i l'haguéssim de capturar i obligar que ens obrís les portes. I ara que el hacking està complet... tenim accés a un edifici de merda i buit. I aquesta porta, per cert, sempre està oberta. S'ha de ficar un bitxo d'aquests a totes les portes. La configuració és molt fàcil. Vull dir, literalment, si tu enganxes això... Mira, millor. Aquí ja ho tinc tot, crec, posat. Vaig a l'editor. Això és després. Vale. Amb Ace, òbviament, perquè l'Ace mola. La variable de l'edifici, si vols, pots no posar-la directament, funcionarà igual. Controla la porta que està més a prop. Amb això activat, com que ho estic posant al costat d'una porta, aquesta porta quedarà bloquejada, no sé que a l'escàner ens deixi entrar. Pots requerir-ho tot, o simplement deixar-ho requerit i que es pugui hackejar. Això que també es pot configurar, per cert. A part, amb el temps que tardis a hackejar, això es pot fer per poder entrar a la porta mentre algú et cobreix. I al portàtil, el tema del hacking, simplement he permès que es pugui hackejar. I, bueno, doncs aquí tu modificaries, ja t'he dit, no tinc ni puta idea com funciona, la informació que hem rebut. També Search Object. Pam. Vale? Aquí pots buscar objectes dintre d'una caixa, per exemple. Vale, doncs aquí pots trobar un objecte que podria ser diners, un objecte de missió, com podria ser un ordinador, un pen, un carregador de munició, el que sigui. Això el que fa és que tu puguis rebuscar. Això seria molt interessant en un desk, per exemple. Doncs tu poses un desk que no sigui tan vell, sisplau, posem aquest desk, per exemple. Girat cap allà. Tu aquí podries buscar un objecte que fossi documents secrets, que això s'afegiran al teu inventari i juraria que els has de rebuscar. No, perquè avui en dia ens trobem amb la limitació de que o fas rodet del ratolí, inventari, i trobes l'objecte, o simplement et trobes sobre d'una taula. Sempre sobre d'una taula hi ha documents top secret, òbviament no estan amagats ni en una caixa forta ni en res. Hi ha una cosa que és el mapa. El mapa, en aquest cas, és Virtual Reality, no té res especial. El mapa, el que puc fer és un fold.
i es fica als meus peus, sempre, per algun motiu. Això és un mapa genèric. Estan treballant en canviar-lo. La gràcia és que només el líder... Vale, ho explico. Hi ha una opció... Quan ja la veurem. Que és un mapa, vale? Jo puc mirar el mapa si no tinc mapa. I si és el meu mapa... A part que el puc tenir aquí baix, com a idea, tot i que no és un GPS, que consti. El puc deixar al terra. I altra gent podria venir al mapa i veure aquest dibuix. És a dir, un líder agafa el seu mapa, com té sentit, dibuixa el pla de missió, el posa sobre una taula o sobre el terra o el que sigui, i la resta de líders, per exemple, fan un look at map. I diuen, vale, hem de fer molts tirabuixons cap a la dreta i acabar aquí. Perfecte. Això pot ser molt interessant i molt realista, que no pas un líder que està a tomar pel cul, agafa i dibuixa el mapa i simplement tothom se l'actualitza com si fos un GPS, com si fos un Paint multiplayer, vale? Això, cacota, això mola moltíssim. Anem a passar a l'editor, miro 4 opcions i anem al multiplayer i us ensenyo el de llances. Vale, una de les opcions que hi havia és que si ningú té mapa, o només té mapa els líders d'equip, que té molt de sentit, tothom igualment pot veure aquest mapa al principi del briefing i després quan entren a dins del joc se'ls treu el mapa. Això està molt xulo. Aquesta animació, no m'he recordat de treure-la, no és molesta, no és realista, és... bueno... I tornem a estar on estàvem. Suports. Anem a pels suports. Right away. Tenim transport aeri. Aquest és el més cutre que hi ha, perquè tu simplement selecciones al mapa un punt on te vols que hi hagi transport, però ja que estic ho ensenyaré. Crec que estem... 23. Hi ha un petit missatge. I 123. Normal i corrent, però bueno, 22. Bueno, això és un helicòpter de transport, es pot configurar quins helicòpters de transport hi ha el missatge que està xulo, i simplement quan hi entres des l'artilleria, vale? Això li encantava a la tonera, entre cometes, tot i que el menú es pot millorar, pots demanar poques rondes, ara que penso, això també es pot configurar segur, però pots disparar 1000 vegades, i simplement, doncs, li dius coordenades, 074, guionet, 028. Mal, excepte que la bona es pot posar més dígits, òbviament, i li demanaré que em llenci fum perquè no em faci mal. Òbviament no marques en un mapa on el transport sí que te deixa fer un mapa, ara ho penso, no és que sigui cutre, sinó que en un mapa de muntanyes amb històries donar les coordenades exactes d'una posició és complicat. No es pot demanar que caigui en fum. Això sí que no és com a la live que pots dir on te llenço fum tu me la caus. No, li has de dir el mapa exacte. Això és un petit fallo que té. Però aquí cau artilleria i com veieu he demanat les coordenades exactes. Si demano, ja que estic, demano suport aeri, farem les mateixes coordenades, 0... 028. Vull que sigui un... poso una 10 d'aquests raros i fes-me un guns amb míssils. El tema de les zetes també es poden modificar, tot el que tu vulguis. Que tardin molt, que tardin poc. Aquest tarda relativament poc. Inclús li han demanat al tio que fa el mod, o al grup de gent que fa el mod, que puguis dir la direcció que vols que vingui el cas. I l'estic sentint però no el veig. I ja està. I se'n va llançar les bengales. Clar, donar les coordenades exactes és un cunyàs, però... oh, Déu meu, això segur que... això ha de molar molt. Què més tenim? Sí. Tenen cooldowns, per cert. L'artilleria menys, la resta més. El supply drop. Doncs Chinook mateix.
Això mola molt. La Resupply Crate és aquesta caixa màgica que us he dit abans, que té la munició que tothom necessita. La resta no sé què són. I simplement, doncs, 074 024. No sé ni què tarda. Sí, el que us deia. Només té la munició que jo necessito. I res, li faig l'open. I tinc la munició que jo necessito. Cada un ho veu diferent. No sé com funciona, però funciona així. Medevac, això és el més putament interessant que hi ha en el maleït mod. Tornarem a fer 07... 074, 024... No, perdó. 024. Freqüència de l'IFOT, nombre de pacients, posarem que en tenim un, equipament especial, doncs vull que me portis una caixa de mèdica, ja que estic, o una tendeta d'aquestes de mèdiques, posem una caixa. Envia un cirurgià, això és una passada. Security Pickup, hi ha enemics, així que sisplau vine a ajudar-me. Marking, vull que us tiraré fum blanc. I la banda de l'enemic, no sé de què serveix. I hi ha contaminació NPQ, jo què sé. 230, això és una putada, però bueno. Requesting medevac. 9 lines to follow. This is Crossroads. Message received. We're sending you medevac. Go and mark Elsie down. Cap de baix. Llenço el fum blanc. This is Angel 1-1. Our scout has got a beat on your position. We'll be here soon. This is Angel 1-1. We're almost there. ETA 19. Bé, ara com podeu veure, després del wait, de donar-se les ordres entre ells o el que sigui, hi ha una ETA d'1 minut ben maco, en total són 3 minuts, que és relativament poc. I des d'allà no tinc binocle, això ha sigut un fallo. Com podeu veure, hi ha 2 helicòpters d'escorta perquè li han dit que hi ha enemics a la zona, els quals no xoquen, ho juro, ho prometo que no. I en el fons hi ha l'helicòpter mèdic, en aquest cas crec que és un Little Bird, perquè així està configurat a la missió. És a dir, és el default. Aquests helicòpters faran un swipe, no? Una repassada de la zona per protegir abans de que ni tan sols arribi l'helicòpter de transport. Mireu això. Cancel medevac. I repeat. Cancel medevac. Com podeu veure, amb això ens podem estalviar que un assistent de líder màgicament sigui metge. Vale? Vull dir, literalment ha vingut un tio de la IA i t'aplica un pack. I a més te deixa caixes de medicines per si així tu ho necessites. Me cago en l'hòstia, això és una passada. Això és una puta passada. I amb escorta i tots els helicòpters... El Little Bit està bé, suposo, però els dos comanches del Vanilla es poden canviar també. Uau. Vull dir, només per això i pels suports, mare de Déu. I ara anem a provar l'última coseta que jo sé que existeix en aquest mod. L'hem fet. Tinc alguns dubtes d'algunes cosetes com funcionen. No. Però... Vale. Sí, ja que estic també abans d'això del Halo, posarem un tio aquí. Això és una cosa que es pot fer on the fly, si el teu equip està molt perdut. Mòduls,
A part de que pots crear hackings i data que pugui descarregar d'una persona, pots descarregar data. Curiós. Pots escriure coses en un ordinador i que quan tu vagis a collect o quan tu vagis a hackejar-lo te doni això. Uau. A més amb colors pots fer-ho. I amb un HTML i aquestes coses que jo no sé com pot ser. Simple conversació. Això no sé si es pot configurar fora. Aquesta és la persona que s'elimini i li dius: ei, els enemics estan al nord. Vigileu. Apli. Té els teus. I tu, va cap aquí, tranquil·lament, tot funciona amb el puto Waze. Tac. Ei, els enemics estan cap al nord. I el tio va parlant mentre hi ha l'animació. Close. I aquest tio ja no et diu res més. Això és una manera fàcil i senzilla de poder... No té opcions de diàleg com per poder tenir una conversació i preguntes, però simplement un tio us parla. Que això està molt més bé del que tenim ara. Simple Halo. Vale, jo vull fer un Halo aquí. Selecciono un copes. I... doncs sí, tot això. Acceptar. Què passa? Aquestes ulleres, que són molt xules, si m'hi preguntes, tot i que la textura és una mica millorable, és un respirador. Te permet estar en una altura molt alta i no ofegar-te. Si anem a les configuracions d'addon i anem aquí al Halo Jams, una cosa es diu hipòxia. Si estàs molt amunt, t'ofegues perquè no hi ha puto oxigen, vale? Això directament te dona coses de protecció. Hi ha objectes default que te protegeixen contra això. El més fàcil és fer servir els seus propis objectes. Es pot desactivar-ho del so. L'ADD setting, això és una passada. I ara mateix us explico per què. Bueno, es pot desactivar tot això de la màscara i aquestes coses. El paracaigudes pot fallar. La màscara es pot trencar. Però no passa res perquè tu pots configurar... Bueno, no passa res, és super. Bueno, també hi ha el Fiberscope, que ara no aconsegueixo que funcioni. Fa un moment a l'editor ho havia aconseguit. Tens un Fiberscope que et permet fotre-ho a sota de la porta i és una càmera on es veu tot, és a dir, es veu un petit tubo flexible que amb una càmera darrere. El meu Splinter Cell. Tenim això, tenim opcions de stealthy, tenim coses més realistes. Tenim un sistema de cas bastant guapo. Un sistema de medevac molt interessant. El tema és que només amb la Intel, els suports... Com podeu veure, a més tot això és completament configurable. Aquí als addon tens en un CBA settings de puta mare. Podríem configurar tot això per fer-ho més realista o per fer-hi un tweaking perquè ens funcionés. El tema del join in progress és molt interessant, no us ho puc ensenyar perquè estic jo sol. El tema de matar... de matar la gent a dintre... Interactive menú... Uau, és que... o es pot deixar tot, és a dir, amb la configuració bàsica no té res. No té hackings, ni té res de manera predefinida, ho has d'afegir-ho tu. I el tema del suport sí que és que està molt bé, amb les caixes és molt interessant. El tema del medevac, els suports són una passada. Però a més, només amb els suports ja valdria la pena per mi. Ara, si a més afegeixes aquestes cosetes tan, no dic futuristes, però tan actuals, això està molt bé, vull dir, això pot donar una missió. I el tema del hacking és una cosa que es pot fer avui en dia, ja ho he fet algun cop, però és una mica cunyàs amb el tema de scripts i tal, és bastant cunyaceta de fer. Però, no sé, què en penseu? Espero que us hagi agradat i que això no sigui massa llarg. Merci, vagi bé.